Moltes gràcies, Juli, Sílvia, companya i regidora Carme, secretari general, que alhora és company per a moltes altres bandes. El fet que estiguis tu farà que no parli d'esports, perquè un dels temes que m'havia preparat era parlar d'esports i bueno, aquesta banda ja li deixo al Gerard. Evidentment també les directores generals i equip de gerent i l'equip de la Diputació que m'acompanyeu. Escolteu, gràcies Juli doncs, per convidar-nos un any més. La veritat és que a mi em fa il·lusió, ja ho saps, perquè jo sóc de les que vaig venir a la primera fira, per tant, això vol dir que sóc 19 anys més gran i per tant vol dir que aviat seré usuària i per tant, doncs, i per tant la fira s'ha de seguir fent perquè jo pugui venir com a usuària. I segona, que t'he de felicitar perquè no és fàcil. No és fàcil fer 19 fires amb els moments que hem passat, difícils per tothom, i que la continuem fent i cada any millor i amb més propostes. Per tant, d'entrada, Juli, felicitats a tu i a tot l'equip per poder estar aquí i a tota la gent que ho feu possible. Gràcies a les persones que ens acompanyeu d'Aragón, no? Los tres sois d'Aragón. Por tanto, ser bienvenidos y evidentment Barcelona i Catalunya és vostra casa. Deixeu-me doncs, que agraeixi, evidentment, com també s'ha dit, doncs, tota la feina que feu les entitats que treballeu amb gent gran, perquè és evident que el que estem fent nosaltres aquí, sense vosaltres, no ho podríem fer. I per tant, deixeu-me que us ho agraeixi. Jo no us parlaré de tota la feina que fem a la Diputació, perquè evidentment doncs, estaríem aquí força estona, igual que si expliquem el que fem totes les administracions. Però només vull parlar-vos d'un projecte que jo crec que és un que ens anima, que a Barcelona ja ho som, que és ciutat amiga de la gent gran, però que en tot cas una de les feines que estem mirant de fer des de la Diputació és animar a que moltes altres ciutats del nostre país, algunes ja ho són, que totes puguin ser el que diem ciutats amigables, amigues de la gent gran. Perquè això què vol dir? I aquesta fira una mica és un exemple, és a dir, el que volem és que totes les ciutats tinguin tots aquells elements que puguin dir això, que són amigues de la gent gran. I això vol dir fer accions transversals, des de l'accessibilitat, és a dir, que les àrees que treballen en l'àmbit de l'urbanisme doncs han de treballar, des de l'àmbit de l'accessibilitat també de transports, vol dir totes les àrees hi han de ser, des de l'àmbit de l'accessibilitat a la cultura, a l'esport, tots els àmbits doncs, que un ajuntament ha de pensar amb la gent gran i per tant qualsevol persona gran del nostre país ha de poder tenir accés i promocionar que arribi doncs, a totes aquelles activitats doncs, que volem doncs, que faci la gent gran. I evidentment no hem d'oblidar, i aquesta és l'àrea que ens toca més a la gent que portem temes socials, doncs, totes aquelles persones grans doncs, que tenen més dificultats o sobretot mirar que l'envelliment sigui quan més tard millor i sobretot amb uns serveis doncs, més adequats. Això vol dir mirar que la gent pugui estar a casa quants més anys millor i això significa doncs, programes com la teleassistència que us hem de dir que la gent no ho pensa però tant a Barcelona com a la demarcació de Barcelona com a tot arreu aquí a Catalunya li diem teleassistència i no telealarma, això no és casual perquè no és només una alarma, és una assistència integral de les persones que tenen el programa de teleassistència i són moltíssimes, són milers, i tots aquells projectes que hem de fer perquè la gent gran pugui estar a casa, però sobretot hem de millorar cada dia més les prestacions perquè la gent gran ha de poder viure amb dignitat i aquí també vull tirar un cable a tot el projecte que hem de fer de millorar les pensions d'aquest país. Avui un mitjà sortia amb una notícia que ens preocupa del futur de les pensions. El que volem és que el futur de les pensions, evidentment, ha d'estar absolutament assegurat, però sobretot volem també que les d'avui siguin molt millor del que són. I aquesta és una feina que hem de tenir tots i que per tant hem de seguir treballant. Per tant, escolteu, moltes gràcies per la feina que feu, moltes gràcies perquè seguirem treballant, perquè la nostra gent gran doncs cada dia doncs tingueu millors serveis i sobretot, com diu aquesta fira, sigui més activa i per això hi posarem doncs, tots els mitjans, les administracions i sobretot moltes gràcies a la gent que cada dia esteu cuidant de les persones grans.